Bueno, ella és la Clara Simón, va estudiar aquí, és exalumna, vas acabar el 2012, no? Sí. Va acabar un any més que jo. Bueno, tota la seva trajectòria professional ha estat relacionada amb mineria, sí. No? Uh-huh. I en aquest cas doncs, farà una xerrada de disseny i optimització, no? Sí, planificació estratègica. En mineria cel obert, d'acord? La xerrada durarà, estàvem parlant, no ho sap exactament, no? 2 hores i mitja, 3 hores, farem una pausa entremig. Si esteu molt agobiats podem fer alguna altra pausa sí. Més. No? I això, hi haurà una primera part teòrica i després farem una part la pràctica, que és la més interessant. Hi ha alumnes des de segon fins a màster, crec. Per tant, molt bé. Tu mateixa. Vale. Vale? Perfecte. Bueno, doncs, a veure, jo primer de tot, si veieu que em costa explicar-me, que no ho enteneu, el que sigui, pareu-me. No és la meva feina parlar així en públic i donar classe, llavors pot ser que en això vagi justa i comenci a anar-me'n per les rames i us perdeu, m'ho dieu i qualsevol dubte, doncs em pareu. La xerrada una mica i el workshop va sobre planificació estratègica. És a dir, és molt important en la mineria saber què volem i cap on anem, no? Llavors, us explicaré tots els conceptes, us explicaré una mica com es fa l'optimització, com funciona l'algoritme i després farem un exercici pràctic sobre generar un model de cost per una mina a cel obert. O sigui, us donaré uns pressupostos d'una mina, us donaré una mica el mass flow que té aquesta mina, la planta i demés, i veurem què va a cada lloc, perquè si mai el dia demà doncs heu de calcular el preu per tonelada d'un material, o si el preu per tonelada d'una mina, d'una producció, sapigueu què s'ha de posar a cada una de les caselles. I després us ensenyaré els resultats que tindríem doncs si ho poséssim al programa d'optimització, com pot ser Wittel o MPBS, què donaria i què hem de veure amb els resultats, que ens volen dir una mica. Em presento primer de tot, el Marc m'ha presentat una mica. Jo vaig estudiar aquí en aquesta casa, vaig fer la doble titulació de Química Industrial i Mines i després vaig fer la superior de Mines. Vaig acabar el 2012 i d'aquí me'n vaig anar cap a Anglaterra a treballar per Dassault Systèmes, Geovia. No sé si coneixeu Surpac, és l'equivalent de Vulcan, però és d'una altra empresa. I jo vaig estar treballant 5 anys en aquesta empresa fent sobretot consultoria. Em dedicava, vaig aprendre fent el programa, no únicament Surpac, sinó també Wittel i Manchet, que Wittel és el d'optimització i Manchet és la planificació més pràctica. I vaig fer molts projectes, pre-feasibilities, planificació estratègica, dissenys, no només de cel obert, dissenys de subterrània, també planificacions a vida de mina, i fins a mig termini. Les de més de curt termini, les que són operacionals a dia a dia, això és un camp que no vaig tocar. Després d'aquí, doncs, des del 2007, aviat farà 2 anys, vaig començar a treballar per Imerys, vaig canviar Anglaterra per França, no sé què és pitjor, si és anglès o francès, i estic és una empresa de minerals industrials, ara us repassaré una mica qui és, i què fem, i estic al Departament de Geologia i Mineria de Corporate a la Central. És un grup que té unes 150 mines al món i la meva feina sobretot és encarregar-me de la planificació estratègica dels diferents dipòsits. Decidir una mica, ensenyar-los com es fa i on no tenen recursos, no tenen personal, doncs fer la planificació, veure quines són les fases, produccions, quina és la millor recorregut, la millor estratègia per aconseguir doncs, al final fer més bé el negoci, no? Aconseguir més diners. També m'encarrego una mica de buscar noves tecnologies, implementar-les. L'any passat, quan també vam fer aquesta xerrada, i us vaig parlar d'alguna petita empresa, d'alguna tecnologia nova que havíem trobat. Aquest any no porto res de nou perquè no he trobat res que fos prou interessant. I també faig auditories internes, és a dir, jo viatjo a les mines del grup a veure si ells compleixen les polítiques d'empresa, si compleixen les normes, com treballen i si hi ha alguna zona de millora. I també faig auditories de seguretat. Aquestes a mi em resulten molt interessants perquè vas a la mina una mica a veure les condicions de seguretat que ells tenen i com poden millorar, que aquí les millores són brutals. I et dones compte a vegades, quan no estàs tu treballant i has de complir les normes, sinó que veus com els altres les han de complir, és quan realment et poses el barret de jefe i dius, uf, al tanto, vigileu, no sé. A mi disfruto molt les auditories de seguretat. Qui és Imerys? Us parlo una mica d'Imerys, potser en un futur, doncs, si sou enginyers de mines, us interessa anar a treballar per aquesta empresa. Fem mineria industrial, és a dir, no és mineria metàl·lica. La mineria metàl·lica, or, plates, coures, zincs,
aquí van uns preus molt alts. Aquí ells juguen a una lliga i nosaltres juguem a una altra. No vol dir que sigui una lliga dolenta, no, sigui una lliga més baixa, és diferent. Val? El marge que tenim nosaltres amb els productes que venem és més petit. Els reptes que tenim són més grans perquè els recursos que tenim també és més petit. Una mina que pugui treure 5 milions de tonelades potser té un equip de 3 o 4 enginyers de mines i 3 o 4 geòlegs, quan estem parlant de mineria metàl·lica, nosaltres amb un enginyer geòleg i amb un enginyer de mines i un geòleg s'ha de fer tot. I a vegades també són els caps de seguretat i de producció. És a dir, els marges són més petits, per tant, una persona és més vàlida, fas més coses, però com a treballador també és més divertit perquè toques moltes coses i pots progressar molt ràpid. Bueno, aquí, interessant, és la primera segona més important de minerals industrials, una és Òmnia i l'altra és Imerys, operem a uns 50 països del món, tenim unes 230 llocs operatius, dels quals 100-120 són mines, és a dir, molta activitat minera. Què fa que el nostre grup sigui bo? És que anem des de la mina, des del dipòsit, de l'exploració, no fem gaires greenfields, és a dir, projectes nous, sinó que comprem projectes, però d'aquí tenim la nostra activitat minera i les nostres plantes. Es fa un primer preprocessat del material. No són plantes químiques, simplement doncs es fa unes explotacions, moltes, assecació i es ven el producte preprocessat. Això ens dona que puguem aconseguir més marge, perquè hi ha una feina extra i fa que sigui mig refinat i el pots vendre més car. Aquí és més o menys la distribució que té Imerys arreu del món, és una empresa gran. I aquí són els diferents, us parlo de minerals industrials, però anem a posar-li una mica de nom a cadascun d'ells. No? Hi ha 6-13 mercats més importants. Ens dediquem sobretot a donar materials per a la indústria plàstica, pintures, filtració. La cervesa, per exemple, es filtra i el filtrat per on es passa la cervesa, aquests filtres, ve d'un mineral que es diu la diatomita. I la diatomita es deteriora molt ràpidament. I, per exemple, la cervesa d'aquí baix, que fa Barcelona, Sant Miguel, Estrella d'Am, doncs la diatomita per filtrar-la es fa amb unes plantes que tenim a Alacant. No? I el trajecte és molt curt i tenim altres plantes a Turquia que serveixen la resta d'Europa, però de Turquia no podríem servir als Estats Units perquè la diatomita es deteriora i el filtrat ja no seria bo. És a dir, com veieu, és coses molt locals, molt petites, servim una mica aquí i allà. Què més? Ceràmiques, papers, i llavors hi ha tota la part de minerals refractaris per les fundicions i llavors minerals abrasius i per la construcció. I com a mineral que vosaltres podeu conèixer, noms, doncs tenim kaolin, a Anglaterra tenim unes mines molt grans de kaolin, a Cornwall, els additius, el que es diem performance additius, que podria ser el wollastonite, el talc, la mica, per exemple, carbonats, que serien les clays carbonatades, ceràmics, tenim unes, el que se'n diuen les ball clays, que es diuen ball clays rodones perquè de la manera que les entreguem al client són rodones, són una bola, i el símbol d'Imerys en realitat és la forma de les ball clays que surten així. Filtració, com us he dit, la diatomita, tenim bentonita, plantes, mines de perlita també, i bauxita i grafit. Són una mica tots els diferents tipus de materials doncs, que Imerys toca i una mica doncs, el que en els dos últims anys estic experimentant. Abans doncs, jo havia treballat sobretot en mineria metàl·lica perquè aquest tipus de mina no es pot pagar una consultora o es pot permetre projectes molt petits. Vale, i ara entrem ja en tema. Primer de tot, per què tenim mines? No? Per què estem obrint mines? Per què segueixen en l'exploració? El que diu tothom, ui, per què t'estudies mines? I les mines ja tenquen. No, mentida, no tenquen, el que tu no les veus. Però tenim mines perquè necessitem producte. O sigui, tenim 2,5 milions de persones que s'hauran d'urbanitzar en les properes dues dècades. Això significa una quantitat de metall, de materials de construcció, de material que vindrà del subsol, extraordinària. S'ha de fer el que va fer als Estats Units en 100 anys, la previsió diu que s'haurà de fer en 20. És a dir, la demanda de mineral que hi haurà, la demanda de professionals i d'haver d'explorar mines al món és brutal. Ara, que el mercat ens ho permeti, que les coses vagin endavant, ja serà una altra cosa. Que els països ens deixin obrir mines també és un altre tema. Però la necessitat és allà i la necessitat hi serà sempre. Però, què passa? De què són les mines principalment? Les mines són mines de diners. Ningú obre una mina si no aconsegueix treure'n diners. O sigui, anem a minar diners.
i anem a minar-ne tants diners com puguem. Això és així, i és molt cruel. I jo sóc part de tot això, i a mi quan el primer cop que m'ho van dir vaig dir no, però no pot ser, perquè tenim recursos i s'acabaran, i després què farem? Sí, sí, però jo els meus diners no els posaria en un lloc amb algú que anés a fer una obra de caritat, ni cap de vosaltres. Tu quan deixes els diners a algú és perquè et donin el màxim. I aquestes mines van a produir, les empreses mineres, com la meva, van a donar el màxim als seus inversors. I això com s'aconsegueix? Pues tenint una planificació de les mines i analitzant els dipòsits d'una manera que ens vinguin a donar els màxims rendiment que puguin. I si s'han de tirar mineral amb llei que podria ser profitable a la basura, es tira. I és així. Vale? Llavors, un altre factor que tenim és que el diner té temps. És a dir, els diners d'ara tenen més valor que els diners d'aquí 100 anys. Llavors, què volen les empreses mineres? Minar tant com sigui possible, quan abans millor. Perquè els projectes a llarga vida es devaluen. Llavors, les lleis bones, tot el que ens donarà més valor, ho volem ara, ho volem ja, el problema els propers 5 anys, perquè després ja no sabem si els preus del mercat seran el mateix, i menys en aquesta indústria, que són molt volàtils, i tampoc sabem si ho podem col·locar al mercat o si no se sap. I com que no se sap i el risc devalua, no volem risc, ho volem tot i ho volem ara. Però passa en aquesta indústria i passen totes. Què hem d'intentar? Doncs ja que ho fem i que anem a buscar diners, bueno, fem-ho sostenible, posem-hi una mica de sentiment, una mica d'acord, no? en tot això que ja és... No sé, a mi no m'agrada pensar que estic en una indústria que anem a fer diners i estem malbaratant el planeta Terra només per diners. Però és així, per tant, ho hem de fer que siguem nosaltres i que ho fem amb una mica de sentit comú, no? I anem a fer-ho bé. Vale. On entra la planificació estratègica en tot el cicle de la vida d'una mina? Com començar el cicle de la vida d'una mina? Tu sospites que tens un jaciment a qualsevol lloc, que tens uns indicis, comences a fer una primera fase d'exploració, fas uns sondejos i dius, vale, aquí puc tenir alguna cosa. Llavors, què necessites per desenvolupar aquest projecte? Qualsevol empresa, que no sé que si tinguis molt capital, però normalment això ho fa una empresa de mineria júnior, necessites diners, necessites que algú et deixi els diners. I li dius que li tornaràs amb un interès molt bo. Per anar a vendre el teu producte necessites un feasibility study o un pre-feasibility study. El que fas és una primera estimació de què és el que tens, de com minaràs, de com ho faràs, i això el que et diu, no, és què, com i quan jo faré la meva mina, i de tot això doncs, jo en trauré tants diners. Vale? O sigui, l'NPV, que és l'indicador que tenen aquests projectes, que és el valor actual net, és el que et diu i el que garanteix a l'inversor una mica saber si allò serà un bon projecte o no. A part d'altres coses, però molt important és saber quan et retornarà. Una vegada aconsegueixes els diners, no? Tens els inversors, pots operar la mina, tens els permisos, evidentment, i tot, i un cop tot està bé, doncs comences el desenvolupament de la mina i comences la producció. Abans de fer la producció, tornes a fer un estudi de planificació estratègica, perquè una cosa és el que tu has fet o el que tu has comprat, si has comprat aquest projecte, i l'altra cosa és el que realment faràs, perquè les empreses juniors que desenvolupen projectes, ells van a vendre. I no és que sigui mentida el que diuen, però està una mica maquillat. I no sempre, allò no és aplicable, vull dir, no començaries un projecte amb una mina agafant el projecte d'una júnior, el tornaries a fer de nou. Ja amb cara de, vale, vaig a produir, arribes al terreny i dius, vale, per on començo? Ells diuen que comenci per aquí, però jo què sé, o el projecte, el meu planificador que he contractat, diu que comenci per aquí, però anem a tornar-ho a estudiar. I ara he començat a comprar màquines, ostres, aquí ens hem equivocat amb aquests d'això, tot es torna a fer de nou. I són potser 3, 4, 5 anys que tornes a fer el projecte de nou. I llavors la mina comença. No? Comença a treure tonelades, comença a ficar coses a la planta no va, la planta s'hi va, l'has de calibrar, potser aquesta llei no ens funciona, hi ha unes variacions i segurament estaràs fent la revisió de la teva planificació de vida de mina any rere any. O sigui, no cada any, però cada 5 anys a nivell global. I doncs la planificació estratègica doncs, va donar voltes aquí, la vas fent, la vas mirant, vas analitzant on ets, on estàs, què et queda per davant, si has de fer una inversió, mires també què et queda, o sigui, quan què et queda vida de mina, si et sortirà a compte o no, què en pots treure amb el que tu coneixes, si fas una exploració extra, doncs també has d'analitzar si et val la pena o no seguir, si t'aportarà valor, si no t'aportarà valor, si necessites més inversors, no? Doncs la planificació estratègica és una cosa que sempre s'ha de tenir a dalt, és el pla mestre de la teva explotació. I
és important també quan vas a, quan tu vas amb el teu projecte de viabilitat i vas a buscar inversors, no? A la borsa, això surt de borsa i tal, tu et demanen que compleixis el JORC. El JORC, bueno, suposo que els coneixeu, és el que et controla quan tu fas un model de blocs, quan estàs explorant un jaciment, el que et diu que tu has complert. No? Hi ha el JORC, hi ha el PERC, que són australians, altres són canadencs, i la definició que et diu el JORC és que les reserves de mineral és la part econòmica minable dels teus recursos mesurats i indicats. És a dir, et diu econòmica viable, és a dir, si ja no és econòmic no cal ni que vinguis. Si jo et dono diners no cal ni que comencem. I com fas? Com converteixes els teus resources en reserves? Doncs amb una optimització econòmica. Si tu fas una pit optimization, fas un model econòmic i el passes per un model de blocs i et diu, vale, doncs aquestes tonelades, aquesta bossa de material, això és econòmic, això et dona tant. I això és el que tu vas i tu presentes i tu intentes vendre. Les altres tonelades, les indicades, bueno, està bé, poden ajudar un projecte a vendre's o no. I les inferides normalment no, perquè és un sondeig que les dades estan molt disperses i no tenen valor. I hem parlat del pla estratègic, no? Anem a posar-li una definició exacta de què és un pla estratègic. L'objectiu que té únicament és maximitzar el valor econòmic de les teves operacions d'extracció, treure el màxim diners possible. Val? Sí que hi ha uns quants factors que pot ser que el teu nivell econòmic màxim, o sigui, els diners màxim que puguis treure, estiguin condicionats per unes constants. És a dir, si tens una població al costat que s'enriqueix de que tu tinguis la vida, la mina, i allargar la teva vida de mina uns anys, tu perds un 10%, però ells se beneficien i això et retorna, doncs, amb benestar amb la gent de la zona i no sé, qualsevol cosa, això també pot ser que sigui òptim, eh? Vull dir, no estem parlant únicament de números, hi ha factors que baixen una mica l'olor econòmic però segueixen mantenint el projecte en un estat òptim. Vale? I és molt important, com que ja hem dit que els diners tenen temps i els diners es devaluen, és important treure el mineral correcte en el moment indicat per aconseguir els costos més baixos per unitat, vale? I per tant el projecte global, l'objectiu global es compleixi. Si tens lleis altes, el que ja et faran els planificadors i els optimitzadors és les lleis més altes surten al principi. Perquè sobre el principi tu necessites cash, tu has fet una inversió molt gran i tu necessites retornar aquesta inversió, amb la qual cosa necessites treure diners i les lleis més bones se'n van al principi. Després ja veuràs com ho fas, però l'important és pagar el que deus. Hi ha diferents fases en la planificació estratègica que he dit que s'ha de fer moltes vegades durant la vida de la mina, doncs n'hi ha, normalment es divideix en tres petites planificacions. Tenim la de vida de mina, que va des dels primers 5 anys fins al final, fins al que et quedi. Tampoc si tens un jaciment molt gran i et surt que en tindràs 200 anys, home, no publiquis 200 anys perquè a ningú li afecta en 200 anys. Vull dir, el petroli es publica al màxim la producció. Queden 70 anys de reserves de petroli, sí, bueno, perquè no es publica més, perquè segurament n'hi ha més, però el límit està a 70. Bueno, doncs amb un dipòsit no diguis que en tens 200. Si et quedes amb 70, 80, 100 ja se sap que és gran i segurament en trauràs més. No? Doncs sempre sentireu això, no és que el 100 s'acabi, sempre els jaciments del que surt al principi després s'allarguen. En aquesta part, que és la planificació, anem a buscar l'NPV, el valor actual net, l'internal rate, l'interès de retorn, és a dir, tu quan et deixen uns diners, tu els has de dir, et tornaré amb uns interessos del 2, 3, el 5, el percent, el que sigui. Doncs això és l'internal rate, la producció que trobaràs i els anys de producció. I això es fa cada 5, 10 anys, més o menys, si vas sobre plan, cada 5, 7, 8 anys, si arriba uns nous jefes, doncs ho faran fer. Si l'empresa la compra algú, doncs ho voldran fer. Si els inversors, s'haurà de fer. I llavors entres, tot això és molt, l'estratègia és bastant teòric, eh? Vull dir, les produccions venen aglomerades per 1, 2, 3 anys i venen en blocs i et diuen, miraràs això? Sí, bueno, però com, no? Perquè potser tinc 3 bancs o 5 bancs, però ni entro, però no surto, em fico la rampa. Vull dir, això aquí no s'entra, perquè això és la part estratègica. Anem a veure què és el primer que hem de treure perquè el valor del jaciment sigui bo. I llavors hi anem al de mig termini. Llavors ens comencem a posar o sigui, sobre el terreny. Anem a dir, vale, ara començo a construir, què faig? Aquest normalment entra en un període de 5 anys. 5 anys pot ser el que dura uns jefes en una mina. Més o menys a nosaltres ens passa i a moltes mines també. A més de 5 anys la direcció canvia. Llavors ells
sempre tenen en vista 5 anys, i més d'allà els és igual, no els importa gaire perquè segurament ells no hi seran. I llavors es preocupen d'aquests 5 anys estiguin molt ben planificats. Si ells s'han d'allargar, a l'any 3 veuran que ells potser s'allarguen una mica, llavors el tornaran a fer. O sigui, es farà una mica dependent de la direcció. Si és una empresa molt bona i que tots són molt correctes i molt legals, doncs ho anirà a fer de forma regular, però normalment no passa gaire. Normalment cada 5 anys també es torna a fer el model de blocs, és a dir, hi ha campanyes de sondejos, es refà el model de blocs, hi havia fet una campanya de sondejos, es treuen mostres, es tornen a analitzar, tens més dades, refàs el model de blocs amb el que et queda del jaciment i tornes a fer el mig termini. Planifiques en els propers 5 anys què trauràs, que ha de complir sempre doncs, el que et diu el teu pla de vida. No? Et diu els primers 5 anys aquests 5 bancs, no? Doncs, tu planifiques vale, doncs aquest banc, l'entraré per aquí, l'entraré per allà, tindré aquesta flota de camions, una mica com anirà. L'MPB, el banc, segueix sent, et segueix guiant, et segueix dient doncs, cap aquí sí, cap aquí no, perquè perds valor. I si tu compares dos escenaris i un perd valor, doncs aquell segur que no és el bo. I et diran que vagis per l'altre. I llavors ja ve el tàctic, curt termini. Aquí ja vens un any, comences per un any i segurament doncs, tens un tàctic per cada mes o depèn de la producció. Això és molt variat. I el que aquí sí que es busca doncs, és tenir una reducció de costos, buscar un cash flow anual, és a dir, que tu aquell any no perdis diners tampoc a l'entrada que tens a la mina i aconseguir les teves tonelades, sobretot. Si tu dones les tonelades que tens programades i que depenen de la vida de mina i compleixes contractes de venda amb els clients, doncs estàs bé, però clar, has de fer aquest de vida de mina, ha de venir lligat amb el de mig termini, perquè si aquí obrir overburden, com es diu, cobertera, que això et costa diners, el cash flow et baixa, perquè aquí has d'invertir molts diners, no és un income. El teu any no quedarà gaire maco. Llavors què fan molts jefes? Ells els dos primers anys no treuen cobertera. Però després els últims 3, llavors ja es passen mines, 3 anys seguits que gairebé no tenen mineral i han de treure tota la cobertera. Clar, això és horrible, perquè estàs parant el teu dipòsit, estàs fent perdre valor al teu dipòsit, perquè el mineral bo no el pots treure, no pots accedir-hi ara. I com que hem dit que el temps et devalua, estàs perdent diners. I no és el mateix mantenir una inversió constant que arriba un any i diguin vale, necessito 2 milions d'euros perquè els últims 3 anys no he fet res. No, això no pot ser. Llavors, per això hi ha aquestes 3 fases i aquesta ha de menjar de la mig termini i la mig termini ha de tenir en compte aquestes coses. He d'anar obrint cobertera perquè arribarà un moment que no podré accedir al mineral, no em quedarà res. Llavors, tots ells es realimenten entre ells i és important en les produccions doncs, tenir-los tots al dia. Alguna pregunta fins aquí? No? Llavors, bueno, això ho he dit abans, compartir els recursos amb reserves segons la definició del JORC i com he dit, si tens model de blocs nou, doncs l'has de tornar a fer, afegiràs valor i convertiràs més recursos en reserves, que és el que a tu m'interessa, explorar, trobar recursos i poder-los convertir en reserves a través d'una pit optimization. Vale, i anem a veure què és la pit optimization en si. Jo dic pit optimization en català, no sé com es diria, però jo sempre ho he sentit en anglès. Vale? O sigui, és l'optimització de la mina, pit optimization. És un procés numèric, simplement, que ens defineix la forma i la mida que tindrà la nostra mina òptima. Vale? I què vol dir? Maximitzar el valor del cash flow sense descomptar. És a dir, segur que l'MPB té un factor de devaluació anual, doncs anem la primera fase, que és la pit optimization, no es devalua. És a dir, anem a tractar-ho tot com si ho poguéssim treure-ho ara mateix. I tot això sempre limitat per unes constraints. És a dir, si tenim aigua, si tenim geotècnia, si tenim zones que no podem entrar, si la nostra llicència és més petita que el dipòsit, podrem minar fins on podrem minar. O sigui, totes aquestes constraints s'han d'afegir i de dins de totes aquestes limitacions buscarem la forma òptima, que és la que ens donarà més valor. I la pit optimization ens dona resposta doncs, a on minarem i fins a quina profunditat ens surt econòmic arribar.
sobretot ens respon a aquestes dues preguntes i ens dona una forma que són les pit shells, que no se'ls diuen disseny perquè no és un disseny encara, és només bloc per bloc. No sé si n'heu vist mai, no sé si feu pit optimizations aquí. Mira, el dilluns amb el Home Master ho hem de començar a fer. Ah, vale. Perfecte, doncs són, et donen unes formes, unes shells, que és bloc a bloc, els blocs que són econòmics queden a dintre i els que no són econòmics queden a fora. I és bloc a bloc, i allò no és un disseny, o sigui, allò llavors ho has de portar a disseny i has de dibuixar la mina dintre d'allò. Fora no, perquè ja no és econòmic, i gaire petit tampoc, perquè tampoc és econòmic. Llavors aquí també ve un repte, no? I aquesta shell, doncs surt d'aquí. I en aquesta petita fase, bueno, petita fase, la pit optimization, es treballa amb el cash flow. Abans us he dit que tot funciona a través de l'MPV, però l'MPV necessita temps. I llavors aquí ja entra quan comences a fer la planificació, quan ja utilitzes els algoritmes de Milawa i quan dius, vale, 80 tonelades l'any, llavors quan que entra temps sí que ja et dona un valor de MPV. Però fins a aquest punt, amb el que treballa l'algoritme és amb el cash flow, és amb els diners en cash que tu generes. Mira, un bloc em costa tant, vendre'l me'n donaran tant, doncs aquest valor té un bloc, aquest bloc té un valor de X, no sé, $3, per exemple. Doncs és el que van a buscar les optimitzacions, aconseguir el màxim de cash flow possible. Els blocs que comencen a descomptar ja queden fora. Veurem tinc un exemple que es veu i s'entén molt bé. Com es fa les optimitzacions? Fins als anys 60, que va sortir Ledger Grossman, que és el mètode que fem servir ara, es feia servir el floating cont. Hi ha molta gent, no, però hi ha conegut gent que et diuen que Ledger Grossman és una mesura i encara van amb el floating cont. I què fa el floating cont? Quin és l'angle que tu tens a la teva mina? 45. On tens els blocs més profuns de mineral? Aquí, aquí i allà. Doncs els hi apliquen uns conos de 45 d'angle, els projecten amunt, els connecten entre ells i això és la forma de la mina. És bo o no? Perquè tens un cono. Què fa Ledger Grossman? Haurem més detallat, però vindria a ser això. Doncs pot anar retallant pel voltant dels conos, té un algoritme darrere que et calcula totes les opcions viables. Els conos el que et fan és que, pam, és això, xum, extrapolo fins a la superfície, tallo i ja està. No ho feu, no és una bona pràctica. Sí que jo he estat amb unes mines, he dit, totes les mines minen diners i volen treure els màxims diners possible. No, mentida, jo he estat amb una mina a Àustria, que vaig estar l'estiu passat, es diu Erzberg, és una mina de ferro i és una fundació. I van dir, no som una fundació, què vol dir som una fundació? No necessiten generar beneficis, necessiten cobrir costos. Vale? O sigui, l'Estat entén que per la gent de la regió la mina és molt important, no? Doncs l'han ficat dins una fundació i diu, mira, si no ens genereu costos, podeu seguir treballant. Estan fent unes barbaritats que és que no tenen ni nom. Però bé, fan un festival de motos dintre la mina, o sigui, aparten els camions, fan un festival de motos allà i salden. I llavors els turistes, si tu vols anar-ho a veure, si passeu per Àustria, és molt bé, agafen un camió de 100 tonelades i han posat seients i et pugen allà, jo vaig pujar allà, o sigui, et porten com una roca, allà a sobre van donant voltes per la mina i et treuen o sigui, la mina és molt gran, eh? Sí, sí, en cas sí. Però et posen un cinturoner i et diuen, vinga, és la cosa més incòmoda, no havia passat mai tanta por. I et treuen fins al frente, no?, dels bancs, es posa el camió allà i veus, no sé, és molt gran, és una muntanya que està tota pelada. I diuen, doncs mira on estàs, no sé què, i dius, a veure, m'ho en plau, treure d'aquí, sisplau, que si es desfrena em mato. Bueno, a mi em sembla, això una mina en una empresa no ho faria, no pararia la producció per passejar turistes amb un camió, i no deixarien un camió de 100 tonelades per passejar. Ara, si passeu, aneu, i perquè com a gent de mines disfrutareu, veus coses, o sigui, et sents com un roc allà darrere en aquells camions que no tenen amortiguació ni res. Però bueno, la resta, allà no són partidaris de fer Ledger Grossman, perquè clar, no ho necessiten, ells els donen igual mentre cobreixin costos i venen Iron Ore, l'any que els preus van baixos, afluixen una mica, no van fora ningú, treuen el just i quan tornen a alt, tornen a vendre i així van fent. Però la resta de mortals que tenim inversors a darrere, que hem de pagar doncs les shares al final d'any, no? Com és el cas d'Imeris que passa, que tenim els pressupostos molt justos perquè no es pot gastar, perquè hem de pagar al final d'any doncs, els accionistes màxims, doncs hem de fer servir Ledger Grossman per no gastar un euro més del que toca. I ell que busca l'optimització, la mira més òptima, dins unes variables. Us he anomenat unes quantes, però bueno,
bàsicament geotècnica, geotècnia, els mètodes miners, si tens el que pots recuperar, les dilucions que tens, les recoveries que tens de les plantes, les llicències, els cut-offs, també, quines són les lleis que pot processar o no pot processar la teva planta, si és un projecte que ja està arrencat i vols canviar una mica, a vegades estàs il·limitat perquè la teva planta doncs, no pot acceptar segons quines lleis, i sobretot la hidrologia. La hidrologia sempre queda una mica així, però la hidrologia et pot fer que una mina et costi molt cara, perquè si necessites bombar l'aigua, que és la majoria dels casos, costa molts diners. I segons on estiguis, doncs, i del material que sigui dins la bomba, és un factor molt important a tenir en compte. I aquesta fórmula que us he posat aquí sota és la fórmula que ens dona el cash flow, el valor de cada un dels blocs. És a dir, les tonelades per la llei, pel recovery que tenim el recovery que aconseguim en planta, el preu de venda i el cost de venda, perquè ja ho veurem, però la vendre té un cost també i s'ha de comptabilitzar. I en això li restem les tonelades que processem, les tonelades de mineral que entren a la planta, pel cost que tenim nosaltres de la planta, més el cost de mina, que són totes les tonelades que movem dins de la mina, no només mineral. O sigui, el residu també s'ha de pagar, aquí està el problema. Si no s'hagués de pagar, això seria fantàstic. Clara, normalment el cost de mina tenim en compte el cost de transport per l'interior de la mina? Sí, després veurem com és. L'exercici que farem és de posar cada un dels costos que té una mina a cada una d'aquestes caselles i veure per què es divideix. Vale. I llavors, un cop tenim el cash flow, us he dit que es fa servir l'NPV, aquesta diapositiva la volia posar més endavant, però ja aquí som. El que és l'NPV, una mica, suposo que la majoria d'aquí, el banc i les classes d'economia ja l'heu vist. Cada un d'aquests dels blocs i per cada un dels períodes tots tenim un cash flow. Com que tenim un interès que hem de tornar a tenir una devaluació, que és aquest factor de la segona línia, en aquest cas el 10%, i veiem com el que ens entra a nosaltres, que seríem, planifiquem tenir uns ingressos de $100 anuals, els últims anys aquests $100 doncs es devaluen fins a $39. Què vol dir? Que nosaltres no volem arribar aquí, nosaltres aquestes tonelades les volem vendre quan abans millor, perquè després ens sortiran i perdrem diners. Llavors vols projectes curts i ràpid perquè són quan et donen més. I sobretot si has de fer una reinjecció de capital, doncs si s'allarga més, s'ha de balancejar. Llavors el que et fan les speed optimizations, diguéssim, és un cop has fet la speed optimització, tu tries quina és la teva forma final, li dius, vale, doncs jo vull aquestes produccions i vull treure el màxim en PIB, i et diu, doncs mira, l'any 1, l'any 2, l'any 3, no trauràs gairebé res de cobertera, trauràs tot el mineral que està gairebé a la superfície a tocar. I l'any 5 tripliques la producció perquè llavors comences a treure residu. Per què? Llavors el que et treguis et surt més barat minar més tard. O sigui, els costos els vols retrasar i els guanys els vols adelantar. I el que fan aquests programes, com WITL o MPBS o el que sigui, és això, donar-te quina és l'estratègia de planificació per combatre l'efecte de la devaluació. Vale? Vale. Entrem una miqueta més al Ledger Grossman, a l'algoritme. Es va escriure l'any 65, es va passar, la primera vegada que es va ficar dins un software va ser per allà l'any 80, que va ser el senyor WITL, i fins ara ningú ha sigut capaç de millorar això. O sigui, hi ha molta gent que no li agrada, que té molts fallos, que l'NPV no és un bon indicador per analitzar un dipòsit mineral, una producció minera, però ningú ha sigut capaç encara de millorar aquest algoritme. O sigui, totes les millores que s'han fet ha sigut passar-ho a tres dimensions, perquè abans era dues dimensions, i ficar-ho en un software. Però no hi ha ningú que hagi demostrat que hi ha un mètode més bo. Ara un senyor tal Dimitrokopoulos està fent simulacions simultànies, està fent com un... o genètiques, no me'n recordo. I està fent com un mètode, però no està acabant de calar a la indústria. Als bancs sobretot els agrada que vingui d'aquí. I una de les coses, perquè WITL va ser el primer i als banquers els agrada molt WITL i es ven molt bé, és perquè tu pots obrir totes les dades i pots veure cada un dels blocs tots els factors perquè els han multiplicat. És a dir, tu quan, si no et fies d'un projecte, tu pots dir, dona'm tot
l'arxiu Weedle i tu pots veure bloc a bloc que no t'estan enganyant. Que després t'han enganyat amb el model de blocs els geòlegs, això és una altra cosa, però en el que és la planificació econòmica, Weedle es ven molt bé perquè l'Edge Grossman és obert i es pot té traçabilitat, que diríem. Però que tots els programes d'optimització fan servir l'Edge Grossman, ara. O sigui, Weedle va ser el primer, però és el que fa servir tothom. Quin és el seu objectiu? Dissenyar el contorn de la mina i maximitzar la diferència entre tot el valor de mineral que s'extreu i la total extracció i el cost total d'extracció entre el mineral i el residu. És a dir, volem anar a saber quins són els blocs de residu mínims que hem de treure per aconseguir el màxim benefici. O sigui, va a limitar els blocs de residu i va definir-te també què entra a la planta i què no. Val? Perquè si tu ho treus però t'entra a la planta però després serà un reject o la planta et costa massa de processar un tipus de material, doncs ell no li interessa i te l'envia fora. Per això a vegades es tira material que és econòmic perquè té un cost més alt i et devalua el projecte en general. Bueno, és la fórmula que hem vist ara i bueno, seria això, seria una mica definir, si aquest seria, és el dipòsit, definir fins als màxims que és el que es pot, fins on obriríem o fins no. Si el dipòsit segueix avall, fins a quin nivell doncs surt econòmic obrir. I anem a veure com funciona l'Edge Grossman. Vale. Tenim en aquest dipòsit, què ha passat? Ah. Tenim en aquest dipòsit tres blocs. Imaginem que tenim un dipòsit només hi ha tres blocs de mineral, val? I aquestes són les lleis. Minar un bloc, o sigui, el cost de minar, ja sigui d'or o de waste, és de $1. Vale? Llavors, comencem. El primer, doncs, per arribar a aquest bloc, hem de veure quants blocs podem anar obrint per sobre fins a accedir-hi. Si ens costa més arribar fins aquí, o sigui, si arribar fins aquí ens costa més a 23,90, aquest bloc no es treu, òbviament, no? Llavors, obrim el primer arc. Cada una d'aquestes línies se li diuen arcs. Obrim el primer arc, vale? I com que és un arc, el bo de Weedle quan es va ficar es va digitalitzar és que no comptabilitza un arc dues vegades, o sigui, els blocs no pagues dos cops. Entre, si un arc ja està identificat, un bloc ja està identificat amb un arc, ja queda marcat, i llavors, si un altre bloc necessita obrir aquell primer bloc, com que aquell bloc ja està pagat, no te'l torna a comptar. Val? Per això és òptim, no hi ha duplicitat i pot comptabilitzar molt bé què va obrint. Vale, doncs ara tenim un valor de 22,90, perquè hem obert, o sigui, hi hem adjudicat un arc, hem d'obrir aquest primer bloc. I així va fent, no? Doncs per accedir en aquest bloc de 23,90, doncs mínim els tres de sobre. Va obrint i es va fent el mateix procés amb els altres tres blocs de mineral que tenim. Veus, aquí, aquest bloc d'aquí necessitaria obrir els tres que té per sobre, però com que un ja està obert, doncs no el comptabilitza, és a dir, no crea un arc cap a aquell bloc, no pot, perquè ja està creat. Vale, i aquí també ens trobem el mateix cas. I ara què passa? La branca del mig, com que la llei és més baixa, ens queda un valor de 0,9. Si obrim un altre bloc, és negatiu. I necessita obrir un altre bloc. O sigui, evidentment, estem molt avall encara. Doncs queda menys 0,1, aquesta branca fora. O sigui, això ja no és econòmic. Aquest bloc ja no ens és econòmic. Fora. Ja no el vol. Seguim obrint les dues blanques, però què passa? Que necessitaven, el problema era aquest bloc d'aquí, però com que aquesta branca pot pagar per aquest bloc i ho paga, llavors l'altra ja torna a ser econòmica i el torna a introduir. Seguim obrint, però ja tornem a quedar en negatiu. Les altres dues branques, aquella ja ha quedat amb negatiu, però el bloc que li falta té la sort que aquest li pot pagar. I al final ens queda, aquesta és la forma de la mina, la del mig, com que no dona valor, la queda fora, aquest bloc no el mirarem, la mina no entrarà per aquí, i
gràcies a aquest costat que paga el bloc intermig, doncs aquesta serà la forma de la mina i d'aquests tres blocs, que eren el cash flow que ens donaven aquests tres blocs, ens quedem amb 0,8. És el màxim que pot treure. Val? Si obríem un bloc més, doncs ja traiem menys. Si deixàvem una branca cap allà, doncs segurament traiem menys benefici. És l'opció òptima, per això es diu un optimitzador, perquè el que et donen és una opció òptima i no hi ha cap dipòsit mai té dues opcions més òptimes. No hi ha mai una més òptima que l'altra, hi ha una solució i prou. I és la manera com va ajuntant, i a vegades les split optimization fan coses molt estranyes al final i fan coses així, i és per aquest factor, que no vol dir que després quan dissenyes això es pugui portar a la pràctica i a la realitat. Però almenys tens la guia de la mina més òptima. Clar, aquí alguna pregunta? Vale. Llavors, per un dipòsit hi ha moltes feasible bid outlines i cadascuna és econòmica. N'hi ha moltes dins de la mateixa. Val? O sigui, us he dit, només n'hi ha una, aquí diu que n'hi ha moltes, no, n'hi ha moltes dins de la mateixa. Perquè si nosaltres només correguéssim, tinguéssim un cas, no? un dipòsit amb els seus costos, correm això i ens dona una única opció, ostres, no tenim res per comparar-ho, i si el cost canvia, i si el preu de venda baixa, o sigui, estàs molt limitat, tens una única opció i amb això has d'anar a totes. Llavors, com que vam veure que era molt arriscat, es va introduir el revenue factor, i el revenue factor és un factor que tu defineixes quin factor vols que s'aplica al preu de venda. Llavors, el revenue factor 1 és el que et dona un preu de venda que tu li has posat. Si a mi les tonelades de talc me les compren a 500 euros la tonelada, el màxim serà 500. Però el que em farà l'optimitzador, jo li dic que de 0,1 m'agafarà 500, multiplicarà per 0,1, no? Anem de 50 fins a 500 cada 10, 50, 60, 70, 80, i aniré veient la forma que passa per aquell preu de venda. Per què es fa això? Primer de tot perquè et dirà per on començar la mina. I la que tingui el revenue factor més baix vol dir que allà són els primers blocs econòmics que tu tindràs. I després ho fem servir pels que en diem els pushbacks. Els pushbacks els traiem d'aquestes diferents fases. Les nostres fases les traiem d'això perquè és l'evolució natural i econòmica d'aquest dipòsit. I són, els diem nested pit shells perquè estan una dintre de l'altra, és a dir, normalment, si el dipòsit doncs, es queda tancat per un compostant, no, però normalment van creixent. I si les poses totes en... aquí hi ha una gràfica que es veu millor després. Aquí. Aquest seria el resultat. Per cada una d'aquestes pitxels calcules les tonelades de mineral que tens, les tonelades de residu que tens i quin és l'NPV. I aquest és un cas normal. O sigui, la línia blava és el millor cas, sempre es fan dos, el millor i el pitjor. El millor comença, té una curva que creix i després és pla, hi ha molt poca sensibilitat durant uns certs períodes i llavors torna a caure. Veieu aquí els últims, a partir del 27 o així, doncs decau una mica. Quina és la shell que vosaltres triaríeu? On creieu que vosaltres estareu, que és una decisió bona? En el medio. Teòricament hauria de ser la del revenue factor 1, perquè és la dels teus valors reals. Però què passa si la cagues? Què passa si tens un enginyer que un cap de mina que la caga, t'obre massa? Normalment el que et pot passar és que si t'ho fan malament és que la mina sigui més gran del que havia de ser. Val? Llavors, si la mina és més gran del que ha de ser i ja estàs al número 1, si la mina és més gran ja comences a perdre. Ja comences a perdre valor. Llavors, normalment les decisions es queden entre el 0,7, el 0,9, vale, del revenue factor, perquè la mina segurament acabarà sent més gran i seguiràs estant en una zona òptima, ja no estaràs en pèrdua. Si us fixeu, si es veu massa bé, després de l'exemple es veu més bé, l'òptim és el 19, la quantitat de mineral extra que tens del 17 al 18 potser és considerable, però del 18 al 19 la quantitat extra de mineral que tens és gairebé res, i la quantitat de residu que has de treure de més, i això ja comença a valdre uns euros. Llavors aquí potser doncs, la 18, jo potser encara hi ha la 17. També quan fas el disseny del que et dona l'optimitzador a com et queda el teu disseny final,
quan hi fiques la rampa sempre et queda diferent, sempre et quedarà un pèl més gran. Llavors, no és recomanat quedar-se a la U per això, perquè si que t'equivoques i comencen a haver errors o pel que sigui, ja estàs en pèrdues. D'altra manera, és una visió conservadora, però com que anem a buscar diners, si comencem a perdre, ja no ens agrada. I aquí és com es veu en planta. O sigui, aquest seria el revenue factor número 1. Val? Aquí hem multiplicat 0,1 pel nostre preu de venda i així és com van creixent. En perfil, doncs es veuen d'aquesta manera. Es van una dins l'altra. Llavors, quan haguis de planificar, si, no sé, si anem a aquesta, no? Doncs tu has de fer moltes planificacions abans no arribes aquí. Com defineixes aquestes fases que són els pushbacks? Doncs selecciones unes quantes d'aquests resultats que t'ha donat i bases els teus dissenys intermedis dels primers 5 anys. Doncs els primers 5 anys faré això i segueixes aquesta guia perquè estaràs en línia per arribar a quin és el teu objectiu. No t'aniràs d'una punta a l'altra, saps? Tot tindrà sentit, tot té una continuïtat perquè totes surten del mateix procés. Sí? I aquí és com veuríem, aquí li posa una mica uns números, uns valors, doncs, els resultats d'abans. Anem a treure el primer cas, no? Que seria el número 1, que em sembla que el número 1 és això d'aquí. Doncs treu 500 tonelades de mineral, 100 de residu i et dona un valor de 900. Val? Llavors, a mesura que anem creixent, el mineral creix, però el residu també va creixent. I llavors, els costos, com que el mineral creix, va pujant. I la 5 és la que seria el revenue factor 1, que és la que ens dona el cash flow més alt. La 6, doncs tampoc és tan diferent, però ja comencem a estar en pèrdues. Ja és un lloc que no vols estar, perquè d'aquí ja sí que te'n vas avall, avall, avall. En canvi, si et quedessis a la 4, si et queda més gran, doncs mira, encara faràs uns euros més. Així és com són el que es diu a la indústria una mica a l'hora de triar-les. Hi ha bastanta discussió, eh? Gent que diu que no, que has d'anar a l'1, i hi ha molta gent que l'objectiu de les seves mines és una llarga vida de mina. El que estàs fent aquí és limitar la vida de la mina, perquè tu encara et queda material que no hi perdries diners, l'únic que no en guanyaries tants. Llavors, és una discussió entre els objectius que té l'empresa, la persona, també la indústria que estàs parlant. Mineral industrial ens quedem més, una miqueta més abans per no arriscar-nos. Os, metalls, doncs potser obren molt. Si és una mina que està subsidiada pel govern, doncs potser això no li interessa i el que volen és allargar la vida de la mina, llavors aniran doncs, segurament per la 8 perquè trauran diners, més el que els pugui donar el govern, doncs ja treuen el mateix que la 5 i li donen negoci al país doncs, uns altres 5 anys, no, per exemple. I portem una horeta, voleu parar? Abans de fer... Veig cares de tot, veig cares que estan així, veig cares que bé. Sí que fa calor, que sí? Obriu més les finestres. Ah. O la porta. Sí, sí, va. Vale, va, doncs seguim. La segona part ve, o sigui, ja hem vist una mica a termes generals que és una optimització, no hem entrat en el detall de quins valors hi posem, quins números, quines variables i de més, però sí que anirem fins al punt de construir un model de cost. Val? Jo aquest exercici que ve a partir d'ara, jo això ho he muntat a la meva feina i això ho he passat en els meus companys de feina i a les mines on vaig, però jo quan vaig arribar demanava el model de costos, no? I les dades que em donaven i la manera que m'ho donaven, si estava completament malament, jo amb allò no podia treballar. El que tendeixen a fer els departaments financers, si el departament financer té molt poder, amb una empresa, actualment sí, ells et calculen el cost per tonelada de producte final i t'agafen tots els costos i te'ls divideixen per les tonelades finals que tu vens. I això està malament. O sigui, això aquí l'optimització no ens serviria, perquè com que el cost és molt més alt, perquè les tonelades perquè ho divideixes són molt petites i has perdut molt material pel camí, no serveix, els resultats són erronis. I llavors jo intentava explicar-me per què ho necessitava diferent i no hi havia manera, fins al punt que vaig dir, vale, doncs molt bé, faré una sessió que vegin dos casos, què és el que fan ells, què és el que faig jo i per què
jo demano les coses d'aquesta manera, no? Llavors, una mica aquesta introducció, que aquí l'he fet una miqueta més extensa, perquè ells, segons quina gent, doncs no els hi faig, perquè ja més o menys saben què és l'Ergen Grossman i demés, però a partir d'aquí és per dir, vale, això és com em doneu vosaltres les dades, això és el que passaria si jo fes servir les vostres dades, anem a col·laborar tots i anem a canviar una mica la visió i a incorporar la planificació estratègica, perquè el meu grup, el no ser un grup molt... és gran, però el no ser un grup... són mines molt petites i cadascú fa moltes coses, doncs potser la planificació estratègica no està integrada i la gent doncs va al dia a dia. I la gent va, si un jefe estarà, com he dit, 3-5 anys, doncs diu, vale, què tinc per davant? El model de blocs, 3-5 anys. Tinc tonelades per complir la producció? Vale, perfecte, o sigui, tinc un model de blocs que em dona 3 anys de producció, no em gastaré ni un euro en exploració, trauré la cobertura mínima per aconseguir el que jo vull i jo marxo i el següent que vingui ja s'espavilarà. I això passa molt, això, vull dir, això és l'egoisme una mica dels professionals. Aquest tio s'anirà d'aquesta mina amb un currículum brillant i diran, buah, ha tret tants diners, ho ha fet tan bé, els costos tan baixos, i arribarà el següent i li dirà, no, has de fer igual. I dirà, sí, home, com ho he de fer igual, si no m'ha deixat res, ho ha acabat tot, no? Doncs per evitar que ens passi això, estem fent un pla de planificació estratègica per tots els jaciments, doncs per evitar que es produeixin aquest tipus d'accions. Llavors, aquests són els costos, més o menys, que obtenim en les diferents fases. En la planificació, de la manera que es planteja aquí i que es fa una mica al sector, és mina, planta i costos de venda, no? El que serien les royalties, l'empacatge, si el tens, i el transport final. I hi ha mina i planta. No cal que la planta sigui important que sigui detallada i aquí el cost provat és impossible perquè segons quines plantes que tenen moltes refluctuacions, que processen el material moltes vegades, tenen moltes línies i teòricament i idíricament això s'hauria de fer. Però és molt complicat amb aquests programes. O sigui, llavors hauríem d'anar a un altre tipus de programa que ens creés aquests models i poguéssim incorporar dins el nostre model de blocs. Però com que partim d'un model de blocs amb un bloc que té tantes tonelades, tanta llei, és molt difícil dir, vale, 10% d'aquí anirà aquesta línia, 10% d'allà d'aquest bloc anirà aquesta altra línia. Llavors, la part de processat queda una mica com diluïda entre ella, que és igualment important i no està bé, però les eines que tenim, aquests programes d'optimització, en això no són tan bons. Llavors, què ens entra en la mina? Drill and blast, no? Perforació, explosius, transport i construcció i manteniment de carretera, el que són els serveis de mina, és a dir, el sou dels geòlegs, totes les mostres que poden treure els geòlegs, els anàlisis dels geòlegs, el control de llei, la supervisió, la topografia, també és part dels serveis de mina, si has de treure aigua, les energies, com moure's els teus camions, però això entraria dins el cost per camió, no? Però no ho sé. Si tens llum, si mines a la nit i tens una llum que t'ha d'il·luminar els teus frentes, doncs això és energia que ha de pagar la mina. La rehabilitació l'ha de pagar la mina, els treballadors i sobretot la seguretat. Val? Això són els costos que hem d'adjudicar a cada una de les tonelades que traiem de dins a la mina. Llavors, a la part de planta, doncs tenim també l'energia de processat de la planta, si tenim stockpiles, si hem de fer, si hi ha blending dels stockpiles, els has de controlar, els treballadors, la seguretat, aquí dos cops perquè és molt important, els reagents, si tens agents químics o no, el manteniment, tot el que vagi des de la porta de la planta fins a la sortida, doncs és la planta i és qui ha de comptabilitzar amb aquest cost. I després el preu de venda, com ja he dit, doncs l'empaquetat, transport, el màrqueting, les royalties, si tu aquella tonelada, el que tu et costa és que cada tonelada surt de la planta fins que arriba el client, no? Quins són els costos que s'apliquen en aquest trajecte. Per què és molt important dividir-los entre mina, planta i producte final? Perquè ja tenim recuperacions. No són les mateixes tonelades les que tenim en mina, les que minem, perquè hi ha mineral, hi ha residu, i hi ha una recuperació en mina també que perdem i una dilució. I llavors tenim la planta, el processat, a dins de la planta no surten pel final i ens agradaria totes les tonelades que posem a dintre. I les tonelades que es perden pel camí també s'han de pagar. Però aquestes són menys que les que han tret de totals de la mina, de roca total. És a dir, com que les quantitats són variables, els costos també han de ser variables. Val? I cadascú ha de tenir
el seu cost. Llavors, el mining cost, el preu de dòlar per tonelada de la mina és per tonelada total de roca minada. Això a vegades costa molt, et diuen, ja, però és que el residu, no, el residu també el pagues, és una tonelada, tu tens un camió que t'agafa aquella tonelada de residu i te la porta a l'escombrera, no? Doncs això algú ha de pagar. És a dir, es comptabilitzen totes. El processat, com ja he dit, total de tones processades que entren a la porta de la planta. Si per dintre doncs perdem, no podem recuperar segons quines lleis i generem un residu, això també s'ha de pagar, no? I segurament ens sortirà bastant car perquè segurament s'ha de portar a la planta de residus i ja ens ha passat per una part del procés i ens ha consumit uns diners que si hagués importat directament a la planta, a la waste dump, doncs no ens hagués gastat. I al final un selling cost, si és per total de tones produïdes. Si poguéssim deixar les tones allà i no pagar impostos, no pagar màrqueting, tot això, doncs perfecte, però com que sí, doncs es comptabilitzen només aquestes. Faltaria més que això s'hagués de comptabilitzar totes les tonelades de la mina. Val? Aquí és on la gent de finances es perd, on la gent de finances no entén, perquè a finances això es fa diferent, en finances tot va per producte final, i és com comptabilitzen el dòlar per tonelada, val? Per tonelada de producte final. Quan he vengut? Tant. Quins costos tinc? Quan he vengut? Quan he fet? Cost per tonelada. Vale, però quan hem d'anar a investigar i a conèixer quines són realment les tonelades que hem de treure, hem de ser molt curosos a on posem cada un dels costos, perquè això farà que un bloc entri o un bloc no entri. Val, llavors, dins de cada un tenim el mining cost, tenim la part fixa i la part variable. I llavors la part variable, a més, tenim material i residu. Ens pot passar que moltes vegades, i passa la major part del temps, que la roca sigui més dura que el mineral. Per exemple, amb una mina de talc, el talc no necessitem fer voladura, el rasquem i el traiem. Podries anar allà amb la ungla i treure. En canvi, la roca, si està amb unes dolomites, com pot ser el cas, doncs allà necessites màquina més potent, necessites fer voladura. Llavors, no és just que li apliquem el talc al mateix cost quan el talc és molt fàcil de treure. No? Anem a aplicar els costos lo just i necessari. Llavors, en la part fixa, què tenim? Treballadors, perquè sempre hi haurà els mateixos, no variarà. Si traiem més or o més mineral o més residu, el nombre de treballadors no variarà. El servei de mina no han de seguir fent la seva feina. Els lloguers que puguem tenir, les assegurances, la seguretat, tot el que és fix, no? El que seria llum, oficines i demés, tot això és fix. Val? Llavors, part variable. La part variable del mineral, que són les voladures, la llei de control i el transport des de la mina fins a la planta o l'estockpile de mineral. I amb el residu hi tenim l'overburden, que és el residu. A vegades el residu són dos, eh? Pots tenir l'overburden, que són les coberteres, que poden ser un tipus de material, i el residu intern. Llavors, depèn si et costa més diners o si t'has... aquest cost pot ser diferent, llavors pot ser que aquí tinguéssim tres variables. El transport fins a la planta, fins a la waste dump i el cost de rehabilitació. Val? Això s'aplica en els residus. El cost de rehabilitació s'entén que de les waste dumps, val? No de la mina. Si el material es torna a ficar dintre i es tapa, doncs aquest cost s'aplicaria a roca segurament, a tot. I llavors aquí tenim uns dòlars per tonelada, i aquests són els números que després fiquem nosaltres al programa. Les plantes de processat, doncs el mateix, tenim la part fixa, que són els treballadors, les taxes, els lloguers, els manteniments, seguros, tot això que encara que la planta no operi són uns preus, un cost que hem de pagar, sempre sí o sí, i llavors el que varia segons la nostra producció. Aquí he posat una línia de processat, una línia, una variable, però aquí hauríem de tenir per cada una de les línies que té la nostra planta un cost diferent i uns blocs se'ls aplicaria aquest cost depenent de quina sortida tinguessin. És a dir, si un tipus de bloc només se li fa una trituració i es ven, és un cost molt més barat que si un altre bloc, encara que tingui la mateixa qualitat, es tritura, es fica per flotació, s'asseca, es torna a triturar i es ven. Clar, això, tot això és més car. Llavors això s'ha de veure reflectit en el bloc. Què passa? Que si les qualitats del material no són molt clares, si tot això no ho tens
reflectit molt bé en el teu model de blocs, no ho pots diferenciar després, perquè això, aquests programes mengen d'un model de blocs. Llavors, a vegades s'acaba fent un, bueno, un average, no? 30 va aquí, 50 va allà, doncs s'aplica d'aquesta manera, però és una mica la idea. I després els peus de venda final, o sigui, si hi ha treballadors, si hi ha taxes, les royalties normalment es paguen en fixes i variables, doncs, si fas empaquetat, dependrà un, potser doncs et va amb palers o amb unes bosses, o l'altre potser el treus amb cubes, el transport, normalment el transport a vegades pot ser que te'l pagui el client, si asseques el producte que vens, doncs aquest assecat va al producte final, no va al processat. És una mica, aquí pot ser una mica quisquillós i ser molt d'això, però normalment els preus que variarà uns cèntims, dos cèntims, no és molt. Vale, doncs ara farem aquest exercici. Mal? Sí, el marc ha imprès... Sí. Si us podeu posar en grups de dos... Les has imprès totes, quatre? Sí. Sí, vale. Me'l deixes un segon? Sí, els quatre. Sí, que ho explico. Vale. Vale. Són els profes i els que estan allà cascant. A veure, l'última filera. Vale, a veure, en els fulls que us he donat hi ha aquest que veieu aquí, que és un mass flow, que això representa doncs, una mina que té una producció de mineral, de residu, i que té dues línies de processos. Tenim dos tipus de roca, l'A i el B. L'A i el B van al procés 1, i la B, part de la B només va en el procés 2. Val? Llavors tenim un preu de venda, depenent si és un o l'altre, i depenent del procés pel que ha passat. Llavors, els altres fulls que teniu són dues taules d'aquestes d'Excel. Això són uns pressupostos anuals d'una mina i d'una planta. Veureu que en un posa mina i l'altre posa planta. I aquests són els costos que tu bueno, que tu a principi d'any dius la meva planificació de costos és aquesta. I estan classificats per categories. Val? Ja veureu, hi ha
hi ha el que produeixes, hi ha l'energia, hi ha altres variables. I el que farem és, en aquest quart full que teniu, és classificar cadascun d'aquests costos, no, els de la mina, quins són fixos, quins creieu que són variables, quins atribuirem al mineral, quins atribuirem al residu, i llavors, depenent d'això, calcularem doncs, el preu per tonelada de residu i pel preu per tonelada de mineral. Mal? Ho farem junts. Dir-vos que el procés 2 té un procés de secat. Mal? Abans de bueno, hi poso una caixa, però hauria de posar un mil d'un molí. Hi ha un procés de secat, amb el qual vol dir que hi ha un cost extra d'energia. Val? Llavors, jo si voleu us deixo una mica això, comencem per la mina, val? Jo us deixo res, dos minuts, us ho mireu una mica, llavors em dieu més o menys vosaltres què creieu que posaríeu cada un dels costos. En aquests pressupostos ja venen fixos i variables i ja venen separats. Feu servir únicament la primera columna del 2018 perquè no ens dona temps de fer una mitjana dels tres últims anys. Val? O sigui, feu servir la primera columna i ja està. Comencem per la mina, sí. Fem el de mining, o sigui, intenteu veure el de mining i llavors us poso la solució i ho discutim i llavors ja farem el de processing després. Tenim que anar apuntant tot. Sí, més o menys. El percentatge de l'or i de weight. Exacte. I llavors,
O sigui, els fixos són fixos i es divideixen per l'estona total de roca. I llavors, els variables que són comuns, això ho diré ara, hi ha uns variables que són comuns i hi ha uns variables que són només de mineral i uns variables que són només de residu. Vale. Vale? Espera. Sí, agafa. Un segon. O sigui, una clarificació. Els variables de la mina, hi ha uns variables que són comuns i llavors uns variables que són del mineral i uns variables que són del residu. Vale? La variable del residu. Eca. És a dir, i aquests que estan tachats... Que... Això és perquè la depletion a vegades es... Bueno, la depletion és un impost que tu poses, com a mina, que pagues per tonelada que has extret. O sigui, és com una devaluació interna que ens autofem, però que per calcular el valor no s'ha d'incloure. Vale, llavors és decidim els costos si van per mineral, per estèril o pels dos. O pels dos, exacte. Sí, sí. O si són els que són variables, que siguin, n'hi ha una part que és comuna una mica. Clar, el personal és variable, no, el personal és fix, perdó. Però tens, per exemple, la campanya, no? No tens definit si és mineral o és residu. No. És campanya, clar. És tot. Sí. Llavors és variable, però de tot, que aniria en aquesta. Però llavors tens la rehabilitació de les waste dams, no? Doncs variable de waste. Clar. Sí? Sí. Com aneu? Sí? Digues. Què ens hem de fixar? O sigui, amb el que està en negreta, per exemple, tot el fix cost, però aquí el de tot el fix cost. O... Mira, el que he de fer és, per exemple, els que són fixos, no? Que seria el personal. Sí. Doncs el que és personal, vale, va a fix, aquí. Llavors, altres fixos que teniu, neteja, taxes, lloguers, tot això no és variar, o sigui, que és fix, va aquí. Que la neteja sigui fixa és una mica... El què? Que el gasto en neteja sigui fixa no és... Normalment tens una empresa contractada i pagues un contracte i ja està. No, si un dia, per exemple, plou i està tot més embarrat, tens sí, que... Sí, però això no és tant neteja de mines, sinó que és oficines, canviadors, coses d'aquestes, camions... Els de fora sempre venen cada mes o cada dos per... Sí, el que és més, treball de mina, aquí en aquest cas ho teniu amb campanya, mining campaign. Teniu una campanya que vol dir que tens un subcontracte i que et fan tot el minat, val? Tot el moviment de material. I aquesta part és variable, però no, aquí no t'especifica si és variable de... Van comú. Van comú. En canvi, llavors tens la waste dump... Sí, aquest dia hem dit que aquest va... Variable aquí, exacte. I llavors, mira, més o menys és aquí, mira llavors, els variables. Cada un d'aquests el anem apuntant aquí. Sí, apunteu el nom, apunteu la quantitat i després l'heu de dividir doncs pel que sigui. Aquí en aquest cas és quantitat de roca. I la roca tens doncs, 350. Llavors aquest és la part que li pertoca d'aquest d'aquí dalt, que serà aquest 31%, més aquest dividit pel total d'or, de mineral. Sí? Bé? Bueno. A veure, preguntes. Estem per aquí, la campanya minera no inclouria els dos a la vegada? Exacte, la mining campaign és tot, mineral i residu. I aquest també? El drill i el sample, si ho mireu allà, el drill i el sample seria control, grade control que tens a la mina. Tu si et fas un sondeig específic abans de fer la voladura per saber quina part de la teva voladura serà mineral o residu, i això ho paga el mineral. Vale, sí, valor. Sí. Llavors, això, l'idea per separació és dividir-ho per, bueno, pel percentatge que hi hagi, no? Exacte, llavors aquí la fixa és fixa, que ve tot això d'aquí baix, ve amb un hanco aquí, dividit per 350.000 tonelades i us dona la tonelada de fixa. I aquí heu de ficar les que siguin dels variables però que no es puguin atribuir, com la mining campaign, i llavors aquí les que s'atribueixen només al mineral, i llavors per saber aquest valor és aquest tant per cent d'això més aquest i dividit per les tonelades de mineral que treus. Per tant, fem la suma d'aquests? O sigui, de la part comuna.
És a dir, de la part comuna li pertoquen el mineral, ha de pagar pel 25% o el 30% o el que sigui, més els gastos específics de mineral. Sí? Bueno, ara ho farem, eh? Què? Sí, sí, no, estan a recuperació. Jo opinava superaplicada, no sé si està bé o no. Ai, molt bé. Digues. Aquí la perforació no està aquí, que la estan poniendo com un costo fijo. No, aquest és, això són variables, que són serveis que tens a perforació, no hi tens res, eh? Vull dir, que no et preocupis perquè no hi tens res. Hasta avui, però tot això són, són fixes, perdó. Llavors, tots els que siguin fixes els van anar, no, o sigui, no heu de trencar-vos el cap, van tots a fixes, són els variables. I si, llavors, si no tens res, que no hi ha cos ni res, no? Sí, sí, els que no hi ha res, que no s'aplica, el que sigui. El packaging... que no hi teniu res, no sé per què el teniu aquí. Ah, vale, no, és que em confoso. Vale. No, perquè el packaging anirà a la planta, sí que n'hi ha, perquè és la mateixa plantilla per la mina i per la planta, llavors uns ocupen, escriuen un lloc i estàs a un altre. Sí, no m'ho confundido. Sí. Aquests costos variables de mineral, com quin? Costos variables de mineral, mineral tens. Sí, si fas perforació, això paga el mineral. És a dir, el drill ensample? No, el drill ensample és el grade control. O sigui, és perforar i treure mostra, és part del procés de grade control i això ho paga el mineral. Ah, ho paga el mineral? Sí. I el que vindria a ser... I llavors tens aquí no hi tens res, tens la campanya de minat, que és un preu fix, que tens un subcontracte que t'ho fa tot. Clar, això és un fix. No, és variable, perquè li pagues per tonelada. Però tot és igual si és tonelada de residu o tonelada... Sí, i ell, en ell inclou doncs, tot el que és tot el manteniment dels camions, la benzina, el transport, tot. I aquest d'aquí dalt? Això són les... El DCT? Això són les tonelades de mineral. DCT són dried short tons. Tonelades seques curt, perquè als Estats Units fan servir short tons, no tonelades mètriques. Sí. Ara, un segon. Aquí sí que és cost total fix de roca. Sí. Vol dir que la part fixa, si us fixeu, va dividida per les tonelades total de roca minada. És a dir, tot el que fiqueu aquí es divideix per aquestes 350.000, que és tot, és a dir, això ho paguen tots, tant or, tant mineral com residu. Val? Llavors aquesta és només el mineral i aquesta és només el residu. Val? Però aquesta part, que pot ser variable comuna, per saber el cost per unitat de mineral, és el percentatge d'això més el que tinguin específic, i aquí és el mateix, el percentatge del residu que li pertoca d'aquest cos més el que tinguin específic. No? Sí, mira, per exemple, l'electricitat. Tu no saps, tu no pots definir si l'electricitat que gastes la gastes en mineral o la gastes en residu. És electricitat. Val? Però com que l'electricitat variarà segons si tu produeixes més o produeixes menys, és variable. Llavors, quan calcules els dòlars per tonelada que et costa una tonelada de mineral, que pot ser talc, dius, vale, si tinc, aquí heu de calcular quin tant per cent és mineral i quin tant per cent és residu. Em sembla que és un 30 i alguna cosa, heu de calcular. Doncs això, aquest 30% i alguna cosa, se suma en el que tinguis aquí, vale? I llavors et dona el cost per tonelada. És a dir, el 30% d'això, més el que tinguis aquí, et dona això. Sí? Ara ho farem. No, este es el orden.
Sí, un segon. Digues. Espera, si he de donar una volta. Mira, el que és mineral teniu el Dylan Sample, ¿vale? Que això és el Great Control. ¿Vale? O sigui, això ho paga. Tu quan vas a fer una voladura, o a vegades quan no fas voladura, els geòlegs van, treuen mostres, envien al laboratori i diuen, vale, llavors marquen amb uns esprais, això és mineral, això és residu. Doncs aquest gasto el paga el mineral. ¿Vale? Llavors... Però no t'entra ja aquí els costos variables? És que això és cost variable, o sigui, tot això és cost variable, eh? Però, el que passa és que estem buscant l'específic que van al mineral i l'específic que van al residu. Ah, aquí és el general, no? Sí, això són els que no podem definir si són mineral o residu, com per exemple podria ser la campanya, no? O sigui, tens campanya minera. Aquí campanya minera vol dir que tu li pagues a un subcontracte perquè et trigui el mineral, te'l transporti fins a la planta i t'ho faci tot, excepte les lleis, o sigui, calcular que és or, tu vas allà cada dia i li dius al contractista, això m'ho envies a la planta i això m'ho envies al residu i la rehabilitació de la waste dump. Val? Llavors, la rehabilitació de la waste dump va aquí, el Dylan Sample va aquí. I per saber aquest valor, el total variable de l'or és aquest tant per cent de la suma d'aquests, val? Més aquest que tindreu aquí, i llavors el deu dividir per les tonelades de mineral. I el mateix per residu. Aquest tant per cent és aquest tant per cent d'això més això per les tonelades. Bueno. Sí? Sí. Ai, que m'enganxo amb el... Perdona. Digue'm. Quan estem aquí, diem, aquesta categoria ja només posem aquest, el 200.000. Sí? Aquí també, sembla que ens queda això petit o... No, els que són amb negreta inclouen els de dintre, el per baix, vale? És a dir, aquest amb negreta... Seria tota aquesta franja, segurament, la de variable, sí, o sigui, podríeu ficar aquest valor, o si voleu ser més específics... Sí, l'únic que, per exemple, aquest que diu externes, no sé què, la suma d'aquests dos et dona aquest, el 100. Només podeu necessitar en negreta. Sí, només podeu el que està en negreta, no cal que... No, és que estava mirant si teníem que posar de forma més específica o... No, ja està bé. Vale, va. Poso la solució de la primera part, val? Si no ho teniu, doncs, ho copieu i ja està. Si teniu preguntes de per què s'atribueixen a cada lloc, és bastant, els fixos són bastant fàcils, és a dir, tot el que hi ha a la part de baix que és fix, que ja ve definit com a tal, doncs van junts. I el que és més, una miqueta així més difícil, són els variables. Hi ha uns quants variables que són comuns, que no podem definir-los perquè s'apliquen tot, tant a mineral com a residu, com l'electricitat, el gas i la campanya. Aquí diu Mining Campaign, ho he fet senzill, i tens un contracte amb una empresa que et fa tot el minat, és a dir, no hi ha ni transport ni res, va tot inclòs, tu li pagues per tonelada, ja sigui de mineral o de residu, per tonelada que mouen. I llavors, el que sí paga el mineral és el Great Control, que és el Dylan Sample, que baixi cada dia el geòleg, baix a la mina, tregui mostres, les analitzi i li digui al contractista, li marqui al contractista què és el que va a la waste dump o el que va a la planta, doncs això ho paga el mineral, val? Perquè és el mineral que se'n beneficia d'aquest procés. I la rehabilitació de la planta, doncs, és un cost que li afegim al residu com a extra, perquè s'ha de pagar i s'adjudica aquí en aquest punt. Llavors, com es calcula? Tens el total del cost variable, el mineral s'endú el 31% d'aquest 1,8 milions, més aquest cost,
i et dona això. I dividit per les 110.000 tonelades de mineral ens dona un cost per tonelada de 8,76. Val? Tenim 8,76 pel mineral, 8,57 pel residu, més 1,19 que són els fixos. Sí? Llavors, això dels fixos, i pensareu, perquè és el fixos i variables si després s'acaben sumant tots. Bueno, la indústria ho fa així, tothom ho fa així, perquè és molt complicat, però el que diu la teoria, el que diu el senyor Lerzen Grossman i el senyor Whittle, és que els fixos s'han d'adjudicar a el que és el teu bottleneck. És a dir, si tu no produeixes més o tu no pots guanyar més diners, a què és degut? A què tens una planta petita? És a dir, tu tens la mina amb prou de capacitat i no treus més perquè la crusher no et pot absorbir més. Doncs és culpa de la crusher que tu no vagis més ràpid, per tant és ella qui s'absorbeix tots aquests costos fixes. Com que és molt complicat i és molt difícil de defendre, perquè a sobre els bottlenecks van canviant durant la vida de la mina, la majoria de la gent ho fa així. Val? Però no és la manera correcta. Llavors, aquesta setmana dilluns i dimarts vaig estar a un seminari del senyor Whittle, del fill del senyor Whittle, que parlava de tot això. Quan ho hagi digerit, si l'any que ve tornés, i jo ho hagués digerit, doncs ja us ho podria explicar més bé, però de moment encara, a mi encara m'ho va revolucionar tot. És a dir, això que us expliquen, dilluns em van explicar que està tot al revés, però necessito un temps per processar-ho. Val? I en principi, la teoria diu això, però s'ha de veure. Jo personalment he de veure com es pot defensar quan presentes un projecte fent-ho d'aquesta manera, perquè sí que és veritat que és $1,19 la tonelada, però si trec menys tonelades això serà més alt. O sigui, al final l'estic convertint en un cost variable i no ha de ser així, ha de ser fix. Sí? Espero no haver-vos liat. Vale, ara que teniu la mina, doncs feu la planta, val? Que és l'altre pressupost que hi ha. Més o menys a partir d'una dada sabeu vosaltres, no? O sigui, que us esteu passant o no en un cost fix o no. Hi ha un límit que dieu, això ja no... He de mirar-ho, els costos fixos? No hi ha un valor clar. Depèn de cada cap de mina, no? Si un cap de mina creu que necessita molt personal per fer les feines, és molt aleatori. I el cas que s'ha posat, més o menys, és un genèric, un habitual, això, un 1,5? Clar, no és 1,5, és 8,7 més el 1,19, el que tu comptabilitzaries. Sí, 1,7, 8, sí. Sí, sí, sí.
Sí. Seria un... Sí, per... O sigui, estaria bé, o sigui, es moveu per aquí més o menys. Sí, és un cas real, és un cas real d'una mina, sí. Potser si vas amb mineria metàl·lica, que és molt gran i les tonelades són molt, molt grans, clar, que tu com a 19 se't baixaria moltíssim, se't faria molt més petit. Mineria metàl·lica, els costos són més baixos, però és per això, perquè els volums són més alts. Bueno, això és perquè és un cas de, no sé, Canadà o Estats Units, però majoritàriament sí, són dòlars. I aquí, si us fixeu, són tonelades seques curtes, són short tons, són... Sí, perquè als Estats Units van amb tonelades que diuen curtes, és un 0,9 o... Sí, és un conyac. Sí. Sí, és això. I llavors la densitat te la passen amb fits, no? I amb tonelades curtes i llavors ja no saps on estàs. Sí. Però sí, és una mina real, sí. Molta calor, eh? Sí, no? Jo crec que els agrada, no? Els de davant estan super atents, ja estan per l'estona. Sí, que sí, gent que no... Amb una? Què dius? Boníssim! Jo m'ho he dit a Lluís, que està passant molt bé com a profes, perquè ets un grup molt bon. Ja, o sigui, tenies 2 anys allà... Tio, que els hi duri. Sí. Que bueno, està bé. Sí. Ui, és una tecnologia que tot el que t'admira, una cosa friqui o altra tenim tots, eh? Sí, sí, sí. I com vas venguten, doncs compte, eh? Sí. Jo vaig parlar amb una amic que viu a Londres, amb el seu aniversari vaig anar. I tots eren de baix, saps? Que era un pare, i tu què fas, no sé què? I ella diu, és que tinc mines, diu, mining, però de mineria de dades. I ella diu, sí. No, no, jo els personatges que trobes pel món són gent de mines, jo penso. No sé com m'afecta això, perquè potser jo també tinc alguna cosa rara. No, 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 ara no em faig, eh? Però sí que va haver un dia que vaig dir, bueno, prou, s'ha acabat, o sigui, necessito que m'ho tanqueu. I llavors, ara, quan comença un projecte nou, és, vale, fem això, gent de finances, veieu per on van les coses, veieu per què ho necessito, perquè tu els hi pots dir que sí, i ells et diran, xau, o et diran, no, no, el teu preu per tonelada que tu m'estàs posant aquí al projecte no és cert, no és veritat. I d'aquesta manera és una manera de que estiguem tots a la línia. Ells ho necessiten per la seva manera i jo ho necessito per les meves coses. Al final és el mateix, però es necessiten tractar diferent. Tu necessites aquests passos intermitjos que ells però no els necessiten. Exacte. Com els fixos, ficar-lo per tu una vegada, però això et varia. Sí. Fixos directe, sense dividir-ho de res, clar. Hi ha vegades que es fa l'anàlisi, no mineria, però
Es fixes el que es fixa, l'anada, l'anada. Sí, sí. Però clar, això és diferent, és diferent. Perquè com que va calcular bloc a bloc i, varia, i vas a veure la llei i cada un dels blocs, ja arriba un moment que els cut-offs són molt sensibles i llavors que els cut-offs són molt sensibles i necessites saber fins a quin punt ets, una llei és econòmica o no. Sí, sí, sí. Ah, clar. Clar, perquè a partir d'una llei ja no és econòmic. No, clar. Llavors si tu estàs ficant uns cut-offs molt alts, estàs tirant molt material que potser sí, que és econòmic. Quin percentatge més o menys hi ha de desviacions? Suposo que depèn del tipus de mineria, depèn de molt. És un sector que té molt, bastanta incertesa comparant una fàbrica de cotxes. I sobretot, depenent de quina fase ho fas. O sigui, jo he fet projectes de viabilitat on ve un home i et diu, et passa una llista i et diu, vull això, un projecte de cobre, i al cap de 15 dies venia un projecte de níquel i la llista que et passava de preus era gairebé idèntica. I dius, però és que no pots veritat, és que és mentida. Des del projecte que compreu de la Júlia, com pot variar? Com pot variar? 30%. O més, o 70%. Un 70%? Sí, la Júlia, la Júlia és el que volen, és agafar un dipòsit, maquillar-lo, sí, dic, sí. Fer uns sondejos, dir-te que és molt maco, que trauràs molt diners i tu vas i el compres. Bueno, o sigui, hi ha la pel·lícula aquella, no? De un tio que va ser Rio Tinto, que va comprar com a BFP una mina a Indonèsia, no sé què, que era d'or i no hi havia quasi res. Ja, clar. Ja, ha desaparegut, ha desaparegut amb els cabells, no? O potser és que van matar i van tirar. No m'assenyaria. Ens ha passat ara a Namíbia, hem comprat un jaciment de grafit amb una junior i vam fer un venture, no? És a dir, 50-55, ells 45, no? I l'operàvem conjuntament. Bueno, hi ha tonelades i tonelades de grafit processades, ells ens van prometre que arribarien a la concentració. El grafit el pots vendre si arribes al 97-98. No s'arriba, es queda el 95% de concentració després de planta. Produint, sí, ha estat 2 anys produint i no es pot vendre res. Perquè ells deien que en el dipòsit ells havien fet les proves i amb aquella planta i en aquell dipòsit es podia aconseguir i no es podia. Sí, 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 sí. I aquesta setmana que he estat a Londres amb aquest curs de Whittle que parla de planificació estratègica, ell té una visió de l'economia molt, molt hardcore, eh? És el fill. Però que no té res a veure amb mineria, és un tio economista. I va amb una economia, ell et diu, si el planning et diu que un any has de produir 100 tonelades i tu tens treballadors per tot l'any, compres teles de ping-pong, els poses a jugar a ping-pong perquè no et gastaran, o sigui... Ell ho ven així una mica hardcore, no? Però en aquesta cosa a Londres, diu, em trobo a Londres que hi ha molts banquers i moltes empreses júnior, que normalment com a Sud-àfrica o a Austràlia o a aquests llocs hi ha molta gent de mineria, metal·logistes, geòlegs, molta més gent del sector d'operacions. I a Londres hi ha molt. I jo ens mirava, a més en coneixia un que havia aconseguit i pensava, que som uns fantasmes tots, és que esteu tots aquí intentant aprendre com maquillar més els vostres projectes perquè després ens els compreu. I tots venien, com que quan els que érem d'empresa gran, tots ens feien la pilota allà amunt, ai, no sé què, tinc un dipòsit aquí, un dipòsit allà. Tinc una cosa... Tira, tira, tira. Sí. Però bueno, suposo que és com tot el sector. Passa com a tot arreu. Hi ha molta més incertesa. Una cosa que faig de fora, una aula, pots certificar molt més, sí. O pots circular, editar la impressió. Sí. Hi ha moltes incerteses. I a més que parteixes de la base d'un model de blocs que és el pare de la incertesa. Vull dir, hi ha cosa més incerta que un model de blocs. Però no pots veure. Exacte. Sí, sí. Tot és indirecte. Però bé, sí, és el que tenim, és el millor que tenim. Sí. Bé, aquestes estem. Sí, sí. Com a 45. I ja som un 21. És el gasto per fer. Una cola? Sí. Que ja hem acabat, però... El que a mi m'estranya és que aquí no tenim, per exemple, si ha un cost variable d'això, el procés 1, per exemple... Ah, recordeu-vos que el procés número 2 té un procés assecat. Que ho he dit al principi. Sí, per tant. Per tant, assecar o assecar amb gas. Ah, sí. O sigui, són uns flors que van amb gas. Pensava que el gas podria ser d'una planta d'energia, tal, així que això. Sí, aquí, el gas... I gastem aquí el gas. Sí, el gas va aquí. Aquest no gasta gas, aquest només té un procés de molta. És que com qui ficava electricitat gas, i potser el gas és per una planta elèctrica o alguna cosa d'aquesta. No, he dit al principi, que recordeu-vos que el segon procés té un procés d'assecat, i en aquest cas va amb gas. El restem del variable cost. El gas. El piquem en el procés 2. Sí. Exacte. O sigui, aquest no té per què pagar aquest percentatge de gas.
Aquest és un... És com ficava aquí la taula directament, sí. Amb tot el gas, i potser el gas s'utilitza per maquinària o per una cosa del total. No. Igual que els productes químics, que potser un és volant i l'altre és flotació, tot el producte químic s'anirà a la flotació, sí. Però com no... Sí, això, ara ho comprovaré, que no tinc l'energia, el gas, l'energia, l'electricitat, el packaging i el químic... El packaging no, eh? Recordeu que el packaging va anirà aquí, el packaging, el selling. Tu només empaquetaràs el que vens, no empaquetaràs el residu que no recuperes. En recordeu-vos que el segon procés té un procés d'assecat després del que vindria a ser la crusher i que va amb gas. Només el procés 2. Ja esteu, més o menys? Vale. Aquí està la solució. Els productes químics s'apliquen a... No especificat si van amb una o amb l'altra, podria ser que una línia tingués flotació i l'altra no, però ho he deixat igual. L'electricitat és, en aquest cas, que comptabilitzem la factura total d'electricitat de la planta, i altres són, no me recordo què era, altres coses. Llavors, el procés 1 només té la seva part variable, que és el 35% de tots els variables, i els dos se li ha de sumar aquest gas que fem servir per un procés d'assecat que hi ha posterior, i se li, en aquest 65% de l'anterior se li suma aquest extra pel gas. I ens queden amb 43,90 el cost fix de la planta, més 26,57 del procés 1 i 35,26 del procés 2. I dona això, 70,47 i 79,16. I llavors, us poso ja aquí el selling cost per ton, això és el packaging, que alguns he vist que jo he posat el packaging en algun dels variables, no, només empaquetem el producte final, val? Que aquí en aquest cas és una planta que no té pèrdua, que recupera el 100% o el 90 i alguna cosa, llavors la divisió total d'aquí és la mateixa que les tonades total de mineral, però si fos un procés que amb lleis o el que fos, que perdéssim, que només recuperéssim un 50% del que fiquem dins la planta, doncs aquest valor es dividiria per la meitat del que entra, que és la meitat del que dividim el processing cost. Vale, i ara per anar bé, el que estaria bé que féssiu, i que ajuda, és posar els valors en l'altre full que us he passat, el que té el mas del flux de massa, i posar el valor de cada una de les parts. Llavors, això és un exercici molt bo, perquè t'ajuda a veure visualment, abans de començar l'optimització, si hi ha algun material, algun procés que ja estàs en pèrdues. I tenir una idea de quin és els beneficis, el marge que tindràs per cada un. A vegades, doncs, no sé, aquí tens, et surt un cost molt més alt que el preu de venda i dius, aquí segur que hi ha alguna cosa que ja no quadra. I això passa. O sigui, hi ha mines que estan operant i perdent diners en productes, però perquè no han fet mai aquesta distribució de costos no es veu. Llavors, bueno, ho podeu posar o no ara.
I llavors, si us sembla, fem una altra paradeta de 5 minuts i us ensenyo els resultats i com es veu això dins del programa. Vale? Seguim. Bueno, aquest en principi serien els resultats tipus, ja us he parlat abans d'aquesta gràfica, i el que tenim aquí cada una d'aquestes columnes és el nostre preu de venda multiplicat per un factor, que en aquest cas no recordo quan anava, ara obrirem el programa i ens dona, doncs, si és un factor del 0,1, és a dir, el preu de venda multipliquem per 0,1, doncs farem benefici traient aquesta quantitat de mineral, no? Si no multipliquem per 0,2, farem benefici així. Cada una d'aquestes línies ens dona les nostres shells i que es van obrir. I el resultat més o menys d'aquestes dades que hem posat, ja en aquest cas, que tenim un model de blocs, doncs donen, aquesta és la taula, aquesta és la taula tipus, que és bastant com ens presenten les dades, i si anem les tonelades de roca que traiem, ai, espera, això està malament, doncs trauríem uns 33 milions de tonelades de mineral, val? Amb aquests paràmetres que hem posat, el model de blocs, un residus del 74, tenim el strip ratio del 2,25, que està molt bé, les tonelades del producte A, doncs 20 milions de tonelades del producte A i 5 del producte B, i tindríem un NPV del 4,3 bilions, o sigui 4.300 milions d'euros, amb un gros margin del 82. És a dir, per cada euro que posaríem, trauríem un 82 per 5 més, un 82 per cada euro que invertíssim en aquest projecte. Val? Llavors ja us ensenyo... Si no, no val un segon. Això és Wittel, no sé si mai l'havíeu vist, Wittel. No pots trucar a París dient que no és això. Sí. No sé qui crec que no hi ha d'estar pensant. Em fa fer-hi, em tenc el programa que estic obrint, eh? Bé, us ensenyo una mica aquí, val? Després, a veure si em sento, com així acaba. Aquestes són les dades que tindríem. Llavors, jo us he dit, això ho fa jo amb la meva empresa, amb la gent, i els hi comparo dos casos. Què és el que ells fan i què és el que jo faig i veiem quina diferència té, no? Doncs això és el que ells fan, més o menys. Ells aglutinen tot el que és el mineral amb un sol preu, és a dir, ni mineral, ni residu, un preu de mineral, i la planta també, agafen totes les factures que tenen de la planta, el cost final del producte i ho divideixen. I els dona un preu X. I les vendes, doncs seria el mateix. Com veieu, la curva és... Aquí hi ha una curva que en el pitjor cas que seria aquesta baixa, en el cas anterior van juntes. Val? Nosaltres no veiem quan baixa. I aquí ja veiem de seguida que això comença a baixar. Llavors aquí, amb el mateix factor, que és el 75%, o sigui, comparo el 75% d'un o el 75% de l'altre, en un trèiem 33 milions de tonelades, en aquest 20. És bastant menys. Aquí tinc la comparació, en marró, és el segon cas, és el que ells fan, la manera que ells em donen les dades, i el cas 1 és després d'haver fet aquesta distribució de costos que hem fet nosaltres. Doncs, si comparem, en el cas que hem fet nosaltres traiem 13 milions de tonelades més, l'estip ratio sí que és més alt, o sigui, traiem més material de residu,
però l'hem vivit en unes 4.000 milions i l'altre són 2.000 milions o més. Amb aquest tallem un 36%, un gros màxim del 82 i l'altre del 47, a una vida de 36 en comparació a una vida de vida de 14. O sigui, el cas número 1 gairebé fatiga totes les caselles del que és el que volem. O sigui, ens dona més benefici, que és més important, ens dona més vida de mina, que també és bo, i ens dona més material, tant un com l'altre. Llavors, quan això ho discutim, parlem amb la gent de finances, llavors s'entén, no? Perquè és tan important que cada bloc tingui molt clar, o sigui, definim molt bé el cost que li apliquem a cada bloc, perquè la manera que treballa l'algoritme de l'Speed Optimization fa molta diferenciació depenent del cost que tingui o no tingui. Llavors, 2 cèntims, 3 cèntims, potser no, 1 euro, 2 euros, 3, 5, et canviarà molt la forma negativa mínima i per això que es fora. Llavors és molt important, quan es tornen a fer, revisen, tenim molt bé control dels costos, sobretot de planta, de maquinari, si tens un contracte nou amb persona que et fa dinar el contractista, doncs actualitzar aquestes dades perquè aquestes dades canvien i llavors el futur del teu jaciment no hi va canviant. I quan vas refent això, és a dir, si ara minéssim per aquí, no, el deixés fora, doncs ho tornaríem a passar i potser la mina doncs, seria més petita o seria més gran si ara obríssim un cobertera per, no sé, per 5 anys, doncs llavors es faria molt més econòmic, podríem obrir, curaríem això i podríem obrir molt més perquè la part de cost més gran ja l'hauríem tret. És a dir, aquesta situació s'ha d'anar fent perquè les condicions de la mina varien, perquè els preus varien i és sa anar-ho mantenint. També depèn del tipus de jaciment i del tipus de mina, eh? Una cartera normal d'àrids, et diria, doncs, fer una forma, fer un correu una vegada, amb uns costos més o menys, no varia gaire perquè normalment són uns més plans que vas fer i és igual. Ara, si ja teniu un cap, és més complex, teniu límits, i el de venda, doncs, treballeu-vos una mica i sabreu on la cagareu. Val? Però a veure si... Faig una trucada a veure si trobo la persona que és i a veure si me'l deixa. Thank you.
Així és com es veu Twitter, vale? Vaig molt ràpid. Aquí són les preguntes, les dades, però no entrarem de tard perquè no, no us aporta res. Llavors, aquest és on traiem els... Vale? Aquest gràfic que jo us he ensenyat. Sobre... Pesats, eh? Vale. És on surten les dades, llavors aquí et dona l'opció. Pots veure en tres dimensions, veurem totes les pitxels que es generen amb... que es van generar. Vale. Aquesta seria la primera. Va creixent. Va molt bé també per veure on has de començar, si no hi ha en algun moment, per veure on ell comença. Llavors, ell comença on hauries de començar tu, perquè és el punt més econòmic. I com ja hem dit, volem el mineral més bo al principi, perquè és quan necessitem més diners. Llavors, així és com es veu la pitxa. I aquí estan, bueno, les fases totes i es va obrir. Com a tope té la tecnologia, i això és el que després exportem, importem a Vulga, importem a Surfa, quan el programa que sigui, i dissenyem al voltant d'això. És complicat a vegades, perquè t'has de mantenir ni a dintre, però ni a dins ni a fora, just a la línia, perquè quan hi fiques les rampes tot se t'obre, però no se't pot obrir massa, perquè llavors ja deixes de ser econòmic. Em pots quedar molt curt, perquè llavors perdràs bancs per sota, perquè no tindràs prou d'amplitud a la base de la mina perquè et circulin els camions. Llavors el procés de disseny és un procés iteratiu que fa servir com a guia la pitxa, i ja, bueno, com ja he dit, comences el primer 5 anys, primer fas la gran i llavors fas la fase número 3 que et dona aquí i fas els primers 5 anys, no? Llavors les vas generant i també generes la planificació, l'esquèdule, que fan servir els... D'això no n'he parlat, però són uns altres algoritmes, el Milagua, l'MPB i el Milagua Balance, que et diuen per uns quants anys de vida que tindràs, quin és l'MPB, ja t'anirem cada any què has de treure i d'on ho has de treure per aconseguir el valor màxim del projecte. És el que tu fas servir per anar a vendre i dius, jo estic aquí, tu tindràs l'interès de tant, si inverteixes aquí. Alguna pregunta, alguna cosa en concret que voleu veure ara del programa i dels resultats que ofereix? El problema aquest quin és? Twitter. Hi ha Twitter, hi ha MVVS, que és de la Datamine, llavors Vulkan, no sé, Mapping, no sé què tenen. Si tenen alguna cosa, però nosaltres no ho tenim. Vale. Aquesta part de planificació, diguéssim, no ho tenim. Nosaltres acabem amb el gràfic que era el pit by pit. El pit by pit. El pit by pit acabem allà. I amb tots els pits, els pits per on has de començar, vale, això sí, tots els pits, això sí. Però després el que és la planificació tu l'has de fer tu a mà. Vale. Això no ho tenim. Sí, però el Carles em va dir que sí que tenim... Però no està en el pla. Vale. Vull dir sí que és gratuït per les universitats, per exemple. Sí, podríem passar el que en genera el Vulkan, podríem passar aquí. Jo el que faria és agafaria el poder de blocs que genera Vulkan, el posaria a Widel. Ah, vale. Perquè Widel és molt... No sé què tenen, no sé com ho genereu, però el bo que té Widel, que l'exemple està molt bé com a la resta, és que té els Milagua. I els dos algoritmes de Milagua, un es focalitza únicament en generar un MPB, en generar un MPB màxim, i pots veure una producció super diferent. I llavors l'altre algoritme, que és el Milagua Balance, el que intenta fer és intentar mantenir el teu MPB el més alt possible, una producció més pràctica, una constant de mineral, una constant de residu i no amb pics tan sortents. Llavors aquí pots fer planificació mig, llarg termini... No, aquí no és llarg termini, aquí és més estratègic. Estratègic. Sí, el que ve a ser més pràctic, ells tenen manxa. Doncs ja m'explicaràs com... I has de ser en contacte d'aquesta gent i jo, quan jo hi treballava, les llicències de Vulkan eren obertes. El que passa que no sé fins a quin punt
què pots exportar? Potser ells tenen uns datasets i tu pots treballar sobre aquests datasets, no sé si és obert, com els altres. Diguéssim, això et fa el Pit Optimizer i tot, el que ve darrere. El Pit Optimizer fins a la planificació de dia de mina. Vale. Llavors, tu li pots dir, a veure si... Tu vas un gràfic i has de ficar quina és l'última fase que tu vols, en aquest cas de la 10. Dos fases. El que estic fent és, vull fer la planificació de la vida de mina començant per l'article número 3 de la setmana donat de resultats, que això sigui la meva primera fase, el que mirem miner, primer. Un cop acabem, obrirem a les 5 i després ja obrirem a la 10, que és la nostra màxima. Intentant aconseguir l'MPV màxim. Computers a l'oficina i ho fem des d'allà. I avui m'he trobat que les llicències que jo tinc no em deixava el programa, llavors no ho puc fer a través de l'ordinador aquest, però hi ha algú que són les 6 mitja data que ja m'he anat treballant, que està, no sé, doncs que estava llegint notícies, ho he vist quan m'ho veig, primer de tot tenia... Bueno, no ho puc fer, no ho puc fer, saps què? Però bàsicament, bàsicament això, planifica un MPV, una planificació que és molt ajustada perquè intenta posar-te el mineral en un moment concret per tenir el màxim benefici i l'altra és intentar fer una producció més constant. Llavors, quina és la correcta? Home, jo primer faig un MPV, intento veure què fa ell per tenir els màxims diners i en base a allò sé quines zones són les més bones i intento incloure-les, però intento que se m'esterilitzin. Corro uns dos i llavors intento buscar el híbrid al mig. És que no perdi molt valor, però... Sí, llavors aquí fas els dissenys, un cop fas els dissenys ho has de tornar a posar al programa amb els mateixos paràmetres per veure què has perdut o què has guanyat durant la fase de disseny, perquè clar, com que canvia, si entres a la rampa, tot tens cap dins, si tens una, si tens dues, si tens switchback, tot això et canvia bastant el que ell t'ha donat, ho tornes a posar i veus com malament ho has fet o no. Llavors, si vas molt malament, ho tornes a fer, ho tornes a posar. Amb el disseny que tu havies posat fas aquesta planificació. D'aquesta planificació en treus uns arxius també, que són com uns dissenys, així una mica rudimentaris. En aquests dissenys hi fas els teus dissenys intermitjos, el teu disseny de 5 anys, el teu disseny de 7 anys, de 10 anys. Si una bona planificació tens dissenys cada 3, 5, 10, depèn. Llavors això ho fiques en el partit de la imatge, que és l'esquèdula, i ho transformes en una planificació pràctica. És a dir, que tu realment puguis, sigui realístic, que no sigui un bloc aquí, un altre bloc allà, després baixo 3, no, una cosa constant. Que aquesta és la dificultat, ser capaç de passar això a fer el pràctic, sense que hagués de valor per mi. Una cosa més? No? Doncs ja he arribat al final, ja està. Doncs res, home. Quarts de set, no t'ho dormim, Javier, no? Sí, sí. Bueno, s'ha preguntat, podem fer una altra operació, ja veiem. Va ser l'únic amb vosaltres, eh? Encara no podeu arribar, eh? Però tampoc estic gaire amunt, eh? Si ara caig no em faig gaire mal. Però sí que... Fora de vegades. Sí, no va ser les Amèriques, va ser les Illes Britàniques i ara les Frances. Exacte.